Hola a totes i a tots, benvinguts, benvingudes. Ja tenim aquí el Nadal. Nadal, ja sabem, significa canvi, significa renovació, significa renaixença. Totes les persones podem transformar-nos en sers més amorosos, més compassius, més amables i més feliços si així ho decidim. El símbol del Nadal és una estrella, una llum a la foscor. Tots i totes, sense excepció, esta llumeta la portem dins. Tots podem triar entre l'amor, que és la llum, o l'odi, que és la foscor. Tant de bo escollim l'amor, escollim la llum i la féssim créixer i l'expandiguéssim. Un curs de milagres mos diu que la pau és impossible per als que veuen conflictes i inevitable per als que ofereixen pau. Jo us desitjo que disfrutéssiu molt de les vostres famílies, de les vostres trobades, dels amics, de les persones que estimeu. De vegades veiem problemes en aquestes trobades, en aquestes reunions, que no a tothom li venen de gust. I simplement el que hi ha allí són situacions que potser no estan del tot d'acord o en consonància amb nosaltres, no? Però estimar, perdonar i decidir de nou on posem la nostra atenció només depèn de nosaltres. I tornant al curs de milagres podem llegir: estimar és fer feliç i allò que donem, rebem. Per tant, estimar és un regal que ens fem a nosaltres mateixos i al mateix temps l'oferim als altres. Jo us desitjo de tot cor que el regal d'estimar forme part de les vostres vides i que l'amor us acompanye sempre i en tot moment, no només en estos dies de Nadal. Bon Nadal a tots!